Bé, jo crec que l'única, no reforma, sinó plantejament que podria fer moure alguna fitxa seria la del reconeixement, el reconeixement al poble de Catalunya del seu dret, del dret a decidir i del dret, per tant, a la seva pròpia autodeterminació. Aquí el que ha fallat des del primer moment és justament la negació d'un dret, que és el dret del poble català a decidir el seu projecte i el seu futur. Per tant, en aquests moments, jo diria que això que estic plantejant és impensable, que pugui venir com a decisió, com a proposta per part del govern espanyol, i no veig realment cap altra sortida que la que el poble parli i que decideixi el proper 27 de setembre.